Hola, jo sóc l'Esther, sóc activista del grup local de Terrassa i des de fa uns mesos vaig decidir que volia ser activista perquè em vaig donar compte de que si volia canviar aquest món i fer que es defensessin els drets humans com que considero que s'ha de fer, havia d'implicar-me més i vaig considerar que adherir-me a una organització com Amnistia Internacional era una bona manera.